Xiquets, no patim, estic acabant amb l'Ori, ja li queda poc. De seguida us agafo a vosaltres. Ho veus, Xavi? T'ho havia dit, que no passava res. Noelia, no sigues mentidera, que tu també estaves tremolant. Aleshores, no t'han fet mal? No. Sang? Tens-me miqueta. Xavier? Sí? Que et toca. Adéu, germano, pues estime-me. Cati, és que aquesta música que ha triat l'equip dels escorpins és avorrida. Tu sí que ets avorrida, Nora, igual que el teu equip de les serps. No li van triar els escorpins, la va triar Colau, el mestre de música. I seguir així no us presentareu al concurs escolar de dansa. No! No! Fem una mini lliga de ball. És que no queda el meu nou ball. Els teus passos, Nora, eren millors. A mi també m'agrada més el treball. Per què no ens juntem els passos de Nora a la música de Colau? S'han copiat els passos! Calla, que nosaltres ens hem copiat la música. Silenci, per favor. I si ara ballem tots junts? Hem acabat de treure sobre el cos humà. Per fi! És un poc tort, no? Sí. És un efecte per a crear sensació de moviment. Sensació de moviment és un esquelet que hagués perquè ha de fer sensació de moviment. Que encara no acabeu, és hora de berenar. Aprenem molt fent treballs en equip, però és un poc cansat. Fa hores que estem fent el treball i tinc una gana que em menjaria amb bou, de que són els pastissos. Vinga, no la fem esperar, a la Paula i a Gil, els primers grins. Hola, Míriam, a tu què t'ha paregut aquesta activitat que hem fet en València? A mi m'ha paregut molt bé, perquè cadascú tenia el seu paper i anava d'aprendre-se-lo. I així, de pas, practicava l'expressió oral davant d'un públic. I a tu, David, quina obra t'ha agradat més? A mi m'ha agradat més la que he fet jo amb els meus companys. Quin personatge t'ha paregut més interessant, Maria? A mi, Cati. Tenia molt que aprendre per a fer tota l'obra, perquè era el personatge que més parlava i té molt mèrit. Carol, ha sigut fàcil aprendre't el diàleg? El meu sí, però el d'altres companys no. Per a finalitzar, Nacho, quina altra activitat t'agradaria fer en València? A mi m'agradaria molt fer jocs. Això ha sigut tot. Esperem que us hagi agradat. Hasta la pròxima passió. Adéu!